Bona tarda a tots i benvinguts a la tercera sessió del nostre cicle sobre les trifulgues del càlcul. Avui ja sabeu que tenim un 2x1, que el Pelegrí Viadé i el Josep Pla ens parlaran del camí cap a l'integral, a la resposta de Fermat, tot i que subliminalment també està el Descartes. D'acord? No m'hi estendré gaire amb el que és la presentació dels dos, tot i que es mereixen una molt millor presentació. El que sí que m'agradaria és només citar algun dels detalls o de les raons per les quals estan aquí ells avui. El Josep Pla, ja sabeu que és, que ha estat professor d'Història de les Matemàtiques a la UB, actualment és professor emèrit de la UB. Estudia, fa recerca, ensenya, escriu, divulga sobre la història de les matemàtiques. De fet, ha publicat moltes obres sobre diversos aspectes de les matemàtiques en tots els moments de la història. I és autor, junt amb el professor Pelegrí Viadé, de dues de les obres que tractarem avui. El Pelegrí Viadé és professor és titular de la matemàtica aplicada a la Pompeu Fabra. La seva recerca es situa en el camp de l'anàlisi real i de la història de les matemàtiques, i torno a repetir, junt amb el professor Josep Pla, van publicar, crec que va ser el 99, no? La geometria de Descartes, va ser la traducció catalana d'aquesta obra de Descartes, amb anotacions i comentaris. Més endavant, també, el 2008, van publicar l'òpera Vària de Fermat, juntament amb el professor Jaume Paradís. I destaco aquestes dues obres perquè realment són el tema central de la xerrada d'avui. Quan vam estar muntant el cicle, vam pensar en ells dos, vam pensar que eren les persones ideals per fer la presentació dels dos aspectes, de la part de Fermat i la part de Descartes. I d'alguna manera aquesta xerrada il·lustra el que seria l'esperit del cicle. Per una banda, tenim la dualitat entre Fermat i Descartes, la dualitat d'aquests dos gegants, i d'altra banda, doncs, també tenim reptes que hem anat veient al llarg de les dues primeres xerrades, reptes que estan lligats als problemes que els interessaven en aquell moment, sobre tangents, quadratures, etc. Però, a més, jo també afegiria que podem trobar un repte personal, en el sentit que és Descartes que llança un repte, el repte del foli, Fermat, per poder fer valdre el seu mètode enfront del de Fermat. Evidentment, també hi ha una component de format que lliga amb el cicle, que és avui la parella. Tenim una parella que parlarà d'una altra parella. I sense més, no m'allargo més. I ara us deixo gaudir d'aquesta xerrada del Josep Pla i del Pelegrí Viadé. Gràcies. Gràcies. Bé, em toca començar a mi. Jo parlaré, deixant pel Pelegrí la part de la integració, parlaré de la derivada, diguem-ho així, de la derivada. Tant ell com jo parlarem solament de corbes algebraiques. Ara veurem la raó. Passa. Pots passar-hi. Això és per fer bonic. Bé, aviam, el problema que es planteja al segle XVII o que es plantegen aquests dos grans matemàtics, Descartes i Fermat, és el que expressem aquí ràpidament. Aviam, en una xerrada sempre fins a poc. Que quan hi ha fins a ells no va passar, això és fals. Hi havia molts que s'ho havien anat plantejant, un llet, etcètera. Sí, ja ho sé, estem al segle XXI. Però jo vaig néixer al Pliocè, tercer. A veure, doncs, i són els primers que d'alguna manera tenen clara, ja dic definitivament, diguem-ho així, que una corba ja no és aquella expressió geomètrica que hi intervé el moviment o que intervé en lloc de punts que no sé què, sinó que és una expressió matemàtica. Una corba és una expressió matemàtica. Aquest és un canvi conceptual brutal
però que comporta, nosaltres ens referirem només, com ja he dit, a expressions polinòmiques. És a dir, una corba serà una expressió polinòmica, una corba algebraica, per tant. I ens deixarem de banda les transcendents, que no vol dir que ells no hi comencessin a pensar. Si cas, al final faré un incís si tinc temps, perquè jo sempre m'enxarro massa. No, pots passar, no? Llavors, clar, imagineu, antigament les corbes que es feien servir eren el regle, el compàs, les còniques, la quadratriu, l'espiral d'Arquimedes. Totes aquestes corbes les havien fet servir els grecs, però no les havien fet servir mai a través de la seva equació, sinó que una feia amb el compàs, o s'imaginava, o amb un cordill, la cònica tallant un pla que s'havia d'haver... tallant un com un pla, el cor es generava, segons descriu els elements d'Euclides, per moviment d'un triangle, fent girar un triangle. Per tant, en les corbes intervia el moviment, el temps, les espirals, i aquestes es feien amb rectes i que es mouen, punts que es mouen, si hi havia molt moviment, i en canvi no hi havia expressió algebraica. Això queda desterrat. Seguim. Tinc aquí una ajudant avui, Descartes és, en aquest sentit, el més precís dels dos dels que parlarem. Això no vol dir que Fermat també no tingués clar, però diríem l'obra en la qual Fermat s'acosta més en aquesta, que és el Locos Planos et Sólidos i Sagogue, solament tracta les còniques. És a dir, com es poden expressar les còniques, i no arriba a donar la solució total, sinó gairebé, però d'aquella manera que es treballava al segle XVII, que no hi havia encara una concepció. En canvi, Descartes, a la geometria, sí que s'adona que hi ha dos tipus de corbes. Unes que són les pròpies de la geometria i les altres que s'han d'excloure de la geometria. A les unes els hi diu mecàniques i les exclou, i a les altres els hi diu geomètriques. Les geomètriques són les algebraiques, tenen una equació polinòmica que les descriu, aquestes formen part de la geometria, perquè la geometria és un títol d'un llibre curiós. Ell el titula La geometria, perquè fa una geometria nova, però en realitat és un gran tractat d'àlgebra. Per tant, hi ha sempre aquesta manera. Llavors, clar, les expressions han de ser algebraiques. Les altres, les mecàniques, que venen donades per moviments, donarien equacions transcendents, ell les exclou. Per tant, a la geometria no hi ha corbes transcendents, ni se'n preocupa. Això no vol dir que Descartes no se'n preocupés en altres textos o en altres circumstàncies, però no pas a la geometria. Però llavors tenen un problema, això que diuen els reptes, no? Clar, si una corba és una expressió algebraica, quan nosaltres pensem una corba, de seguida pensem els seus elements de la corba. El centre, si té centre, els focus, si té focus, les tangents, clar. Però una expressió algebraica ens ho dona, això? O ens permet determinar-ho? I aquest és el problema i el repte que se'ls planteja. Com? Passem de l'expressió algebraica, que és una pura fórmula, a determinar la tangent, l'àrea. En el cas d'ell serà l'àrea, en el cas meu serà la tangent, la normal, no? L'àrea vector, la superfície, la longitud. Els textos en vers són textos de la nostra traducció, per tant podem dir textuals, però mal traduïts, Diu, quan coneixem la raó existent entre els punts d'una línia corba i els d'una recta, les coordenades, diríem, el de les, és a dir, quan, és fàcil trobar també la raó que hi ha entre els altres punts i rectes donades. Així serà fàcil, això ho diu Descartes, si tens l'equació, trobar el diàmetre, els eixos, els centres, bla, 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 el que he dit abans. És a dir, ell diu que si tens l'equació, ho tens tot. Val, es pot anar seguint, com que això ho penjarem, si voleu. Diu que no es poden admetre corbes, línies que són com cordills, és a dir, que tan aviat són rectes com són corbes. Fixeu-vos al llenguatge, això està escrit a la geometria. Perquè la proporció que hi ha entre línies rectes i línies corbes no és coneguda. I diu una frase molt forta, i a més perquè, en la meva opinió, la de Descartes, mai no podrà ser coneguda pels homes. És a dir, aquí ens ve dir Descartes que una corba mai no es podrà rectificar. Identificar la part corba amb la part recta, rectificar, és a dir, donar-li la longitud, això no es podrà resoldre mai. Val a dir que mentre ell ho deia s'estava fent.
És a dir, que mentre ell ho deia, von Heirat i Nail estaven rectificant la semicúbica, la paràbola semicúbica. És a dir, que, aviam, Descartes no era un matemàtic, no estava al dia absolutament de tot, igual que Fermat no estava al dia absolutament de tot. Molt bé. Anem a veure la determinació de la normal i de la tangent per a aquests dos grans personatges. En el cas de Descartes, Descartes no determina la tangent, sinó que determina la normal a una corba. Diu, crec que hauré donat tot allò que cal, a partir de l'equació, no? Tan bon punt hagi donat la manera general de tirar línies rectes que formin angles rectes en els punts que s'elegeixen. Angles rectes amb la corba, és a dir, les normals. Naturalment, amb la tangent, s'ha d'entendre, no? Amb la corba, en realitat, va. Goso dir que aquest és el problema més útil i general, no només d'entre els que he resolt o des dels que conec, sinó d'entre els que es podrien resoldre. O sigui, li dona una importància transcendental al fet de, a partir de l'equació, poder determinar la normal. Per això el fastiguejarà tant que Fermat trobi una altra manera de fer-ho. I vindrà la gran controvèrsia, perquè ell creia que havia arribat, bueno, havia fet la gran troballa, una troballa essencial, i se l'atribuïa com a pròpia, i llavors li surt Fermat amb un altre mètode i li diu que amb aquell mètode seu es pot fer. Bé, Descartes. Molt bé, anem a veure. Què fa? Aquí teniu un text, però jo, com que sóc una mica antic, he pensat que valdria la pena que recorréssim a la pissarra altra vegada, que no sé, són tan petites ara. Ho fa, encara que aquí la descripció genèrica, ell després, per sort, fa dos exemples. Jo només faré el primer, que és l'elipse. Té una elipse i li vol tirar la normal a un punt. Té un punt C i llavors vol tirar la normal a l'elipse en aquest punt. Les lletres són les que hi ha per aquí, i si no són les de per aquí, és igual, seran unes altres. Llavors el que diu, la primera cosa que diu és, suposem que el problema està resolt. O sigui, agafar el mètode analític grec. És a dir, suposa que la normal ja la té tirada. Això li determina un punt P. Val? Llavors, aquell el que ha de determinar en realitat és el punt P. El punt C està donat. Encara que no ho sembli, el punt P està donat. És el punt al qual li vam tirar la normal. I el que s'ha de determinar és el punt P per saber on és la normal. Llavors, introdueix, bueno, aquí fa, naturalment, com sempre, anem, el que sigui. Llavors, aquesta part d'aquí li diu B baixa, aquesta part d'aquí li diu S, i aleshores fa una cosa així, aquesta part d'aquí li diu X i aquesta part d'aquí li diu Y. Aquest, per tant, aquest punt d'aquí, l'A, és l'origen de coordenades. Per a Descartes agafa l'extrem de l'elipse, no agafa el centre de l'elipse, sinó que agafa l'extrem com a origen de coordenades. I, com podeu veure, fa servir al revés de com ho fem nosaltres. Però fa servir X i Y, cosa que no farà Fermat. Ell ja fa servir X i Y igual que nosaltres. Amb això sí. Aleshores, la idea d'ell és... diu, si ja està fet el problema... Imaginem la circumferència, des d'aquest centre, la circumferència que passa per aquest punt. Imaginem la circumferència que passa per aquest punt. I determinarem els punts de tall entre la circumferència i la corba. Val? Això ho diu a trossos. Fermat va fent, en aquesta, és una descripció molt maca, perquè va fent trossos. I llavors, per tant, necessita l'equació de la cònica i necessita l'equació de la circumferència, que naturalment fent servir les coses que ell ha dit aquí, S al quadrat és igual a X al quadrat més B baixa menys Y al quadrat. I llavors diu que hem de fer és determinar el tall. Llavors ell el que diu és que en el... Tinc apuntat per aquí. A la teorema 13 del llibre primer de Poloni, l'equació de l'elipse
és x al quadrat igual a ri menys r partit per q i quadrat. Diu que aquesta, bé, això és una equació d'una el·lipse, com podeu veure fàcilment, el que passa que no està centrada, no està referida al centre, per tant té terme lineal, és una el·lipse. Una cosa és el latus rectum i l'altra és el semieix i el que cal, no? Això està a Apol·loni. Per tant, ell té l'equació de la cònica, té l'equació de la circunferència i l'únic que ha de fer és tallar. I això, en principi, li donarà, en principi, li donaria. Però llavors fa una observació molt curiosa. Diu, quan jo talli la corba, sí, pots passar, em sembla que és la següent, eh? Quan jo talli, bueno, llavors agafa la substitució. Diu, quan jo talli la corba, la circunferència tallarà en dos punts. I llavors ell diu que els dos punts en els quals talla la circunferència, que curiosament Descartes li diu, tallarà en un punt doble, però vol dir dos punts, eh? Ell diu un punt doble, que per nosaltres un punt doble seria que... tallarà en un punt doble, vol dir tallarà en dos punts, i ell fa veure que aquest punt, tirant les coordenades i fent els càlculs, compleix la mateixa equació de la circunferència. És a dir, ell introdueix, sense dir-ho, l'equació de la circunferència. Val? I aleshores diu, bueno, doncs, tallarà en dos punts. I llavors diu, perquè això sigui la normal, aquests dos punts han de ser el mateix. És a dir, ell el que està buscant és P. I està buscant P de forma que aquesta recta sigui la normal. De moment, ha tirat una circunferència com si no fos la normal. Tot això ho reflexiona en els diferents textos. I llavors diu, però perquè realment sigui la normal, el punt ha de ser doble. No en el nostre sentit, no en el seu. Doble vol dir que els dos punts han de ser el mateix. És a dir, s'inventa el que després amb el temps se'n dirà el cercle osculador d'una corba. I en el fons el centre de curvatura i el radi de curvatura, tot això sense dir-ho, però està implícit. Això passar-ho a les transcendents costarà. El primer que ho farà serà Huygens. O sigui, haurà de ploure una mica. A les algebraiques ho intueix Descartes, a les transcendents ho farà Huygens. D'una manera raríssima. Però Huygens, molt, molt geomètrica i molt poc algebraica, a Huygens li falta el càlcul diferencial. Si Huygens hagués tingut el càlcul diferencial, gairebé ens en podríem enriure de Newton i de Descartes, però no el tenia, no se li va ocórrer. Molt bé. I llavors diu una cosa interessant, ah, talla aquestes dues, bueno, tallem aquestes dues i fent càlculs surt una cosa com aquesta. Això és un menys. Se li surt un xurro com aquest tallant l'el·lipse amb la circunferència, surt un xurro com aquest. Aquest xurro, que és el tall dels dos, que és una nova corba, ha de tenir un punt doble. I llavors, per mi, aquí potser hi ha el punt més genial de Descartes, que potser també, per altra banda, és el més trivial. Diu, però si una equació té un punt doble, vol dir que es pot escriure i menys el valor del punt doble al quadrat per un polinomi corrector. Si una equació té un punt doble, s'ha de poder escriure i menys l'arrel doble per un polinomi corrector. En aquest cas, com que la nostra i va al quadrat i no té coeficient, i això, el punt corrector val 1. Polinomi corrector, en aquest cas, val 1. En l'altre exemple que donen, dona 2? No. Sí, no en dona 2, eh? Perquè això no quedarà de segon grau, sinó que em sembla que queda de tercer, en menor del sisè, no és igual. I ho ha de corregir. Per tant, i aleshores, això, igualant aquestes dues expressions, li permet trobar el que busca. On puc borrar? Potser la figura que... Bueno, no sé, un tros de la figura. Té això, que si voleu podem escriure i quadrat menys 2EI més E quadrat, i aleshores, igualant coeficients, a més, dos polinomis són iguals si i només si tenen els mateixos coeficients, això també ho fa servir Descartes,
I aquestes coses les va dient, en el fons. El que passa és que ho diu, ell ho fa trossos i ho va dient. El va trallant el problema i en cada moment que té un dubte reflexiona sobre aquell dubte i torna sobre el problema. Val. Fent llavors els càlculs, era, estem aquí, ens surt que, ja ho faig directe, B baixa és igual a R partit per 2 més E menys R partit per Q, E. Això la B baixa. Que en realitat és el que està buscant. Perquè ell el que vol determinar és el punt P. El punt C està donat. La X i la Y, que són variables perquè és un punt arbitrari qualsevol, però està donat. Fixat el punt X, jo necessito la V, la B baixa que depèn d'aquest X. Val? Per tant, la B baixa valdrà això. Però qui és E? E és el valor doble. Però el valor doble de tall és el valor del punt C. Per tant, aquesta E, que això no ho pot posar-ho aquí, perquè si aquí hagués posat la I, la I del punt li hauria quedat I menys I, zero. Aquest punt doble és el punt doble de tall. I el punt doble de tall té coordenada I. Per tant, aquesta E és una E auxiliar que en realitat és la I. Això si hagués posat X grans, X petites i... Les variables hagués posat en majúscules i els valors els hagués posat en minúscules, no hi hauria ambigüitat. Aquí hauria pogut posar Y menys I petita en lloc d'E. Però clar, demanem molt. De moment li diu E. Però aquesta E és I. Per tant, això queda... Espera't, sí, està bé? Val? Això és el valor de B baixa per aquest punt sobre l'elipse. I també pots trobar S, amb l'altre igualant l'altre, igual a l'altre coeficient, també pots trobar la S. La S no ha aparegut perquè la S està en el terme independent. Ara he igualat el terme, aviam, per treure això d'aquí, clar, això és una equació de segon grau, una equació de segon grau. El primer coeficient són iguals, no juga. El segon coeficient, que és menys 2E, és el del terme lineal. I el terme independent, que és E quadrat, és el terme independent d'aquí, que és QS quadrat més QB baixa quadrat. On B baixa ja l'haurà trobat, i depèn d'I. Per tant, també podria trobar el valor de S, si volgués. Que també li serviria, perquè conegut el punt C, si determines S, la circumferència et determina el punt. Tant li serveix B baixa com li serveix S. S és més complicada de calcular, perquè té més quadrats. B baixa aquí surt molt senzilla. Això determina la normal. Magnífic. Magnífic, una construcció magnífica. Llavors em fa una altra de més complicat perquè es vegi que efectivament no només en el cas de segon grau funciona, sinó que funciona en casos més complicats. I s'ha acabat. Si el mètode és general o no, s'hauria de demostrar. Val? Perquè ell només fa, explica tota aquesta metodologia i fa dos casos. I d'això és el que considera que és el més. Bueno, això és el del punt doble, tota la discussió que fa que el punt doble... Bé, dir que el punt C i el punt E diuen aquí, en aquest paràgraf que no s'entén res, diu que compleixen la mateixa condició, que vol dir que estan sobre la mateixa circumferència, que tenen la mateixa equació. Són parrafades. I mira, l'altra és aquesta, és una cúbica, una cúbica, que aquesta sí que tindrà un terme corrector de grau 1, i els càlculs, i en aquesta també li calcula la normal. Els càlculs són més llargs, no val la pena entretenir-se. Clar, problema de seguida que tu planteges tot això, en principi, per una transcendent no serveix per res. En principi, perquè aquesta resolució final, que és poder expressar l'equació corregida polinòmicament, si cas t'has d'inventar o has de traduir el càlcul infinitesimal, però directament, així com algebraicament, elemental, diguem-ho així, no és pas el cas transcendent. Molt bé. Això pel que fa de car, ja he acabat. Bueno, aquí ho he posat perquè si això es penja, tingueu les pissarres. Encara que m'estan filmant. Però... Val a dir que el càlcul que fa en aquesta part és brutal. És brutal. Imagina,
treballa amb totalment amb coeficients indeterminats i va calcular i calcular i calcular. Si havia passat, cremar els ulls. No, i una altra cosa que impressiona moltíssim és la fantàstica edició que es va fer al segle XVII per primera vegada en la història d'un text on les fórmules algebraiques són, en alguns casos, monstruoses, fins i tot, pel text d'ara. L'única cosa diferent que fa és que els numeradors els escriu diferents, amb uns claus i tal, però l'escriptura és la nostra. Pràcticament no ha variat. Pràcticament no ha variat des de Descartes. I l'editor, que ho va editar per primera vegada, aquell sí que s'hi va deixar els ulls i els ulls, i a més, com que no tenia el que feia, els ulls, el seny, devia estic boig, jo em dedicaré a una altra feina, em faré pescador. Com bé. Quan havia leído yo que la geometria es un primer texto que desde el punto de vista de la notación lo entendería un estudiante actual. Sí, es posible. Desde el punto de la notación, no de la intelección matemática. Sí, sí, sí. Sí, sí. Sí. Sí, alguien. Però és que és veritat, és veritat, és veritat. L'escriptura és la d'avui. Tota l'escriptura de tota l'obra és la d'avui. L'escriptura formal, diguem-ne, algebraica. Les descripcions no, hi ha pàgines meravelloses que s'entén. El primer llibre és meravellós i s'entén, ho pot llegir un nen de 3 anys, si és que sap llegir. Però després no, hi ha pàgines on s'entenen res. Tot s'ha de dir. També val a dir que l'editor es diu que li va demanar en Descartes les lletres que s'utilitzaven a l'època en comptes d'X i Y eren A i E. Sí, sí. I li va demanar al Descartes que utilitzés les lletres del final de l'alfabet perquè no tenia prou tipus mòbils per compondre la pàgina que havia de compondre. Li va demanar, el Descartes va accedir i d'aquí ens ha quedat la X i Z. Això no ho sabia, no? Pues sí, sí. Sempre s'aprèn alguna cosa. Veus? Ha estat a mi, prens alguna cosa. Les lletres, el primer que introdueix lletres, el primer que introdueix escriptura d'una manera d'allò... amb lletres és Viet. O sigui, el primer matemàtic que hi ha d'una manera indubtable les equacions són literals, tant les constants com les variables, és Viet. Viet fa servir lletres majúscules i fa servir l'A, l'E, la I, l'O i la U per les variables. T'avala molt per nosaltres. I en canvi la B, la C i tal per les constants. Per tant, la X, si surt una X, com que és una consonant, és una constant en Vieta, no és una variable. Això, estàs llegint un text de Vieta i quan fa temps que no el llegeixes. Fermat adoptarà aquesta notació. I pel que ha dit ell, Descartes se la salta perquè a l'editor li van faltar les As, com que hi havia tantes As al text, no li quedaven As, i en canvi de X n'hi quedaven. També en devia tenir poquetes, però... Bé, anem a veure ara el que li proposa el Fermat. Bueno, no és que li proposi, el Fermat pel seu compte treu un text, que és aquest text, que se'n diu Mètode per a la recerca de màxims i mínims. Que donarà molta guerra aquest text, perquè serà en base a un dels problemes que amb aquest text resol Fermat, que Leibniz justificarà en els tres únics exemples que posa en el primer text de càlcul diferencial, fa servir un problema de màxims i mínims que havia plantejat Fermat per poder veure que aquest mètode funcionava fins i tot en el cas de la reflexió de la llum. I tot, no? Fermat dona una cosa algebraica, vull insistir, només parlem de qüestions algebraiques, i diu que per buscar màxims i mínims només s'ha de seguir aquesta regla. Val? I fa un exemple. Jo, a mesura que llegim la regla, faré l'exemple. Tenim un segment AB, punt E, i el trenquem de forma que el rectangle que es forma amb els dos trossos sigui màxim. Aquest és el problema que es plantejarà després d'haver-nos explicat aquest bla, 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 bla. Fixeu-vos que ell fa servir l'A, jo he posat punt, és la X, l'A és la X, para, Fermat, jo escriu, sí, és el que he dit abans, l'A, la E, la I, l'O i la U són les variables, la B, la C, les constants, són les consonants són les constants. Val. Llavors, ell, jo he posat X i Is, Llavors, ell el primer que diu és, bé, suposem que això val, em sembla que li diu bé,
Llavors, si aquest tros és X, aquest tros gravi menys X, llavors la superfície depenent de X d'aquest rectangle serà B menys X per X, que és BX menys X al quadrat. Això és la primera. Diu, sigui X unica, el problema que pot tenir una o diverses dimensions que es proposa, i aquest el problema s'ha d'expressar en funció de X. Ja l'hem expressat en funció de X. Val? Llavors diu, ara fem, i en lloc de X fem X més H. Ell diu X més E. És una variable, com que és una vocal, és una variable aquesta E també. I ara ell diu, en lloc de fer amb X, ho fem amb X més E. Per tant, això donaria B menys X menys H per X més H. La X la substituïm per X més H. Ell diu X més E. Jo he fet amb lletres que s'entenguin més per nosaltres. Ja seria el pas 3, el pas que sigui. I llavors se'n va diofant, que si us n'aneu a diofant en els problemes en què diofant fa la igualació, flipareu, ens va costar entendre com Fermat va veure que això tenia res a veure amb la igualació tal com la fa servir diofant, però amb això no hi entrarem, i llavors diu, se diguala. S'adiguala. És a dir, s'assemblen molt. Diguem-ho així. Diofant ho fa servir perquè Diofant resol problemes numèrics i llavors tanteja. Prova, per exemple, suma de dos cubs igual a un cub. Prova tres números. No, però si en aquell li rebaixés una mica i en aquell li pugés una mica, potser el que em sortiria tercer seria un cub. I aquestes variacions en diu adigualar, diu fa, però ho fa per problemes numèrics concrets, i això és el que agafa. Va, llavors diu, bé, un cop tenim això, doncs ho adigualem, ens sortirà un xurro, no? Bx menys x al quadrat, adigualat a bx menys x al quadrat, menys hx més bh, menys hx més h, menys h al quadrat. Llavors ho fa servir com si fos una igualtat. Diu, els termes que són iguals es poden suprimir. Tacatà, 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 tacatà. Aquí queda un zero, ha d'igualat a menys hx més bh, menys hx més h al quadrat. Ara diu, totes les h que es puguin treure a factor comú es treuen. Se li deixen. És a dir, 0 menys x més b menys x més h. I ara diu, i les h que quedin es fan 0. I aleshores s'iguala. És a dir, 0 igual, aquesta se'n va en orris i queda 2x més b. Per tant, x igual a B partit per 2. Punt mig. Cosa que ja sabien. Sabien els grecs, ho sabia tothom, això, no? Que per trobar el màxim, i per tant aquest problema tan senzill li serveix per veure que efectivament el seu mètode serveix per trobar el màxim. Vale? En un exemple senzill. Amb aquest mètode. Hi ha autors, per mi, no han entès res, autors d'història de les matemàtiques, que diuen que aquí hi ha el límit. Això és el límit dividit per H i quan H tendeix. Mentida podrida. Perquè en el cas algebraic no el necessites per res, el límit. És a dir, això és igual a 0, treus H factor comú, l'H la simplifiques, llavors aquesta H que consideres que és molt, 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 molt petita, la desprecies. A lo físic, això, No calen límits. El concepte de límit, el límit el necessites per als transcendents, però no el necessites per als algebraics. I no hi ha. Allò. Hi ha llibres, no sé si és el propi Boyer, això que jo l'aprecio molt, que diu que això és el límit. No és el límit. Fals, no és el límit. No cal. Per tant, allò que no cal, no cal posar-ho. Molt bé, i aleshores, i amb això jo ja hauria d'acabar. I aleshores, diu que això serveix per calcular tangents. I aquí sí que...
Poso un exemple, només un, la paràbola. I després, quan vindrà el que diré al final, no fa servir això. Fa unes trampes al cervat. No és d'estranyar que el Descartes s'enfadés, perquè el Descartes li diu, no ho acabo d'entendre. No. I llavors l'altre li diu, sí, home, sí, dóna'm una altra corba que també t'ho faré, però ja no fa el que diu que s'ha de fer. Ja no fa el que... Mana la d'igualació sobre la maximització. Mana la d'igualació sobre la maximització. És a dir, tendeix cada vegada més el que nosaltres entenem per càlcul de límits que no pas a càlcul de màxims. Hi ha una deriva en el pensament de Fermat. Però bé, només faré el cas que fa ell, l'únic exemple que fa. Però s'ha de dir, si em permets, que sí. Fermat està fent un mètode, està descrivint un mètode, i és molt... No explica masses coses al voltant del mètode. Fa el mètode i llavors posa exemples de que funciona. Aquest és el més conegut, però pam, pam, pam. I això ho fa sistemàticament amb tot. Sí. És un sistema pedagògic que no està mal. També s'hauria de dir que Fermat... De l'època, és evident. Mai no escriu per a comunicar amb ningú. No, això tampoc. Mai es va plantejar Fermat fer un tractat, que sapiguem, i si el va fer s'ha perdut totalment. És a dir, Fermat escrivia cartes, es feia un mètode que més o menys li anava bé, i rumiava una temporada, doncs rumiava una altra cosa. Vull dir, no era la seva feina primer. En canvi, Descartes, quan fa els tres apèndixos al mètode, el discurs del mètode es pensa molt bé, per tant la geometria està molt ben pensada, la dioptrica està molt ben pensada i els meteors estan molt ben pensats, perquè ell vol transmetre tota una doctrina filosòfica molt més potent, tot el mecanicisme, és tota una altra història, el pensament de Descartes. Descartes és un filòsof, l'engròs, Fermat és un matemàtic, no filosofa mai. No crec que hi hagi cap text de Descartes en el qual Descartes filosofi sobre res. Hauríem de veure els textos jurídics, les seves sentències, però sobre els textos matemàtics pràcticament no filosofa mai. Bé, anem a veure, és la meva opinió, tot el que jo dic, sí, no, i les correccions. Tenim una paràbola i llavors li volem fer la tangent. I com sempre, esclar, hem de determinar el punt E. Aquest punt és el punt B de tangència, és un punt conegut, i el que hem de fer és determinar el punt E, llavors aquí baixa una C, llavors aquí fa I, O, i deixeu-me que jo aquí posi el prima, que seria aquest puntet d'aquí, i el punt O i el punt O prima, i D. Val? Llavors, naturalment nosaltres coneixem la paràbola, per tant coneixem com que el punt B és un punt conegut, coneixem aquesta distància. Coneixem aquesta distància. I el que hem de determinar és aquesta, que no la coneixem. Val? Llavors, ell fa servir la propietat de la paràbola en termes també una mica de Poloni. No? És a dir, CD és a ID, CD és a ID, com BC quadrat és a I O prima al quadrat, sobre la paràbola. Aquesta és l'equació de la paràbola, que es manté, una paràbola és una corba que es manté aquesta proporció, dirà Poloni. Val? Però llavors ell no fa servir O prima I, sinó que fa servir O I. Llavors, clar, si poso O I, faig una cosa més gran en el denominador. Si faig una cosa més gran al denominador, decreix. I O al quadrat. Aleshores, fa servir la semblança d'aquests dos triangles rectangles, la semblança d'aquests dos triangles rectangles, i fent servir la semblança d'aquests dos triangles rectangles, li surt que aquest terme d'aquí és igual a aquest terme d'aquí. Per tant, en definitiva, TCD sobre ID és més gran que CE quadrat més IED quadrat. Llavors diu, i aquí s'aplica el meu mètode dels màxims. I no és veritat.
Sí que és veritat, perquè no canvia res, però aquí no es veu què carat és màxim, ni què carat és mínim. No s'aplica aquí el criteri dels màxims. El criteri dels màxims s'aplica aquí. CD és a CE quadrat com ID és a IE quadrat. És a dir, si nosaltres tracem la tangent, CD és conegut, CE és el que busquem, ID és qualsevol altre i IE és qualsevol altre. Doncs el que determina la tangent és fa que el quocient aquest, aquest quocient, sigui màxim. Aquest. El punt que determina la tangent és el que fa que aquest quocient sigui màxim. No aquests d'aquí, sinó que això ha de ser màxim. Per tant, en això li podem aplicar el criteri dels màxims que ha dit abans. En això sí. No canvia res, perquè com que producte de mitjos és igual a producte d'extrems i a la idea d'igualació i a tot arreu tot va igual, la idea d'igualació es comporta com una igualació i tot funciona igual, per tant l'únic que ha de fer és el seu mètode. D és a x al quadrat és més gran que D menys h sobre x al quadrat més h al quadrat menys 2hx. Multipliqueu en creu, en lloc d'allò adigualeu, simplifiqueu, traieu les h's, si us queda alguna h la feu igual a 0 i finalment us sortirà x igual a 2d, que és un resultat que ja està en Apol·loni. En una paràbola la tangent talla a distància doble de l'ordenada, de l'axis, de la x, 2x. Per tant, li surt un resultat que ja se sabia. Per tant, el meu mètode funciona. I diu, el màxim... Aviam, segueix? Bueno, sí. Va, això, bla, bla, bla. Adigualem, fem tot. Això són tots aquests càlculs que m'han saltat, perquè tu tingués més estona. Això... I això és correcte. Diu, i això, de fet, és correcte. I em sembla que segueix un text, em sembla que... Aquest mètode... Diu, no falla mai. Només fa, només ha fet un exemple. Aquest mètode no falla mai. I es pot aplicar a moltes qüestions, però aquí hi ha un error, molt boniques. Ell ho farà servir per trobar centres de gravetat. El proper exemple que em donarà serà a la determinació d'un centre de gravetat fent servir màxims i mínims, també. És a dir, que ell sí, per ell li serveix per moltes coses. És molt bonic, serveix sempre... Fent-lo servir, he trobat els centres de gravetat de figures limitades i moltes altres qüestions, que m'he deixat l'ull tot, que tractarem en un altre indret si disposem de temps. Pel que fa a la quadratura de superfícies limitades per línies corbes i rectes i la relació que tenen amb els cons de la mateixa base i alçada, els he tractat ja àmpliament amb Messier de Robert Ball. És a dir, que ell ve a dir que aquest mètode serveix per tot. Descartes s'empipa molt, molt. I llavors hi ha una controvèrsia, hi ha unes cartes creuades, no entre ells, sinó a través de Mersenne, perquè ells les van escriure poquíssim, hi ha molt poques cartes, almenys, que s'hagin conservat, entre ells dos, sempre a través de Mersenne, o de Robert Ball, o de tal. I llavors, i això us en parlarà ell, però no del que he parlat jo, sinó de l'àrea, i Descartes s'inventa una corba, i li proposo una corba que actualment encara es coneix com el foli de Descartes, que la descriu bla, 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 i passant les coordenades és aquesta corba, el foli de Descartes. Val? I li diu, fes-li les tangents. Jo sé fer les normals. I és fals. Descartes només sap fer la normal en aquesta corba, que és una corba que fa una cosa... Ell us la farà millor, una cosa així, Ell només sap fer les normals en els punts paral·lels a l'eix. Per la carta que tenim. Si es podia fer-ho en altres llocs, no li diu a la carta. Ell li explica com es fa en aquests dos punts. I Fermat li contesta que amb el seu mètode
es pot fer la tangent a qualsevol punt. I el destrossa. Llavors ja, a partir d'aquí, Descartes diu el mètode Fermat és més potent que el meu. O tal. Però molta atenció, perquè aquí no fa servir màxims i mínims per res, Fermat. Quan fa això, fa servir d'igualació. Tendeix cap al límit. Fa servir allò que l'A que es fa petit, es pot anul·lar... És algebraic, eh? No cal el límit, però és més tendència cap al límit que tendència a determinació de màxims. Si és com en la paràbola encara hem pogut veure que sí, que hi ha amagat un màxim, aquí ens hi vam trencar nosaltres quan vam fer, ens hi vam trencar, i no hi vam trobar, potser hi és, i nosaltres no vam ser capaços, nosaltres no vam trobar la, que hi hagués cap màxim que li permetés, sinó que hi havia simple d'igualació. Tendeix cap al càlcul infinitesimal, d'alguna manera, aquest exemple. Bé, això jo ja... Aquest és el foli, aquest és el foli. Eh? Ja heu vist que la controvèrsia, el foli va ser utilitzat com un arma, en principi, que el Descartes pensava que el Fermat quedaria fotut perquè no podria utilitzar el seu mètode, però Fermat el va tombar. Però no només aquest que ha pintat aquí, bueno, el fet d'utilitzar l'equació 3AXY és per conveniència dels paràmetres, ja us podeu imaginar. I jo he utilitzat XY aquí tot el rato per no embolicar la troca, però Fermat utilitza, com hem dit abans, la A i la E, i, bueno, i en els seus tractats t'has d'acostumar una mica a llegir-ho així. A banda que és molt, també desconcerta bastant, perquè tant Descartes com Fermat, això dels eixos, òbviament, no tenen ni per què ser rectangulars, ni tenen que anar positiu cap aquí, positiu cap a dalt, sinó que van com els hi va bé segons el problema, no tenen cap dificultat. Això sí, sempre positius. Els valors de x i y sempre són positius, mai són negatius. Perquè els negatius encara eren un problema en l'època del segle XVII, a principis del XVII, la primera meitat del XVII encara eren un problema, els valors negatius i les solucions negatives. Bé, el foli és aquesta curva, com veieu és una cúbica, és una funció, és una curva on la X i la Y estan lligades per una equació implícita, no es poden aïllar, no és. Per tant, no és fàcil fer coses amb aquesta curva, ni tan sols cosa avui en dia bé, has de fer una miqueta de matemàtiques per poder fer coses amb aquesta curva. No matemàtiques de batxillerat, has de fer una miqueta més. Fermat, el seu mètode de màxims i mínims realment era un mètode per ell, i va fer moltes coses. A banda dels exemples, aquests altres que va donar com a aplicació del seu mètode, que ens explicava el Josep, va fer coses també de determinació de centres de gravetat i amb figures inclús bastant complicades, inclús amb sòlids. I també va fer dues coses molt remarcables. Una també que va fotre el Descartes és rectificar corbes. Fermat va donar un mètode de rectificació de corbes, també basat en el seu mètode de màxims i mínims. I és notable que aconseguís adaptar, perquè ell sempre, jo crec que el seu gran mètode, així com per Descartes el mètode era més filosòfic, era més la regla, com fer les coses, dubtar, el dubte metòdic, i anar indagant i donar valors a el que no conec, i llavors lligar, era un mètode filosòficament més elevat i més sistemàtic des del punt de vista... Fermat era un home més pràctic, el seu mètode era màxims i mínims. Allò és el que sabia fer i intentava aplicar tot el que enganxava. I el de la rectificació de corbes també és un tractat notable. Tot això, val a dir... I fa la refracció, evidentment, això és conegut el seu... la seva demostració de la refracció de la llum. Val a dir que Fermat no publica res en vida, res, ni una lletra. I tot això, ell sí, ell anava escrivint una mica, cap al final de la seva vida va escriure més, perquè el seu fill tenia un nebot, em penso que era, que recollia els seus articles i ja va dient això... No s'entén, escriu millor, i anava escrivint una miqueta, però i es anaven recollint, però en vida no va publicar res. Va ser ja un cop mort que el seu, em penso que un nebot va publicar les seves obres completes. Fora de les cartes, les cartes sí que, òbviament,
estaven fent públiques perquè les cartes es transmetien a través del pare Mersenne, que era una mica l'editor, diguéssim, d'Europa en aquell moment en els temes matemàtics. Llavors hi ha un article de Fermat que el va escriure cap als voltants del 1658, ja pocs anys abans de morir, que l'hem subtitulat Tractat sobre quadratures. Nosaltres us coneixem el Tractat sobre quadratures perquè us ensenyo l'original. Us ensenyo l'original perquè veureu que pel que, quin motiu hem fet l'abreviatura, perquè el tractat original té com a títol... Això és una edició que van fer dos matemàtics, Alan i Tannery, molt completa de l'obra d'en Fermat, en llatí. Fermat escrivia en llatí. Fixeu-vos el títol d'aquesta... Això és el mètode de quadratura. És l'article on publica això. De equationum localium transmutatione et emendatione ad multidomen curviliniorum intercibel cum rectilinieis comparationem bom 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 bom. D'acord? Tractat de quadratures. De totes maneres, aquí en aquest títol hi ha alguna cosa interessant que val la pena comentar. Sí, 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 això sí. Però fixeu-vos, transmutatione et emendatione es refereix a l'àlgebra i es refereix a el que feia Vieta d'anar canviant termes d'un costat a l'altre de les equacions i anar simplificant i arreglant. Això és l'àlgebra. Per tant, està dient que vol utilitzar els mètodes algebraics per un problema com és el de calcular la quadrandis, la quadradura, entre altres coses, les paràboles i hipèrboles generalitzades fins a l'infinit, ja us explicaré un moment què vol dir, i que ho faria amb aquest mètode. Fermat no tenia una àlgebra tan potent com Descartes, s'ha de dir. Per tant, era un hereu més directe del que havia fet Vieta a finals del 16 i principis del 17. Bé, us volia ensenyar el títol. I fixeu-vos, això és la primera part d'aquest tractat. Aquest tractat és un tractat que té dues parts diferenciades. La primera part, Fermat resol un problema i demostra com es poden calcular les àrees sota hipèrboles i paràboles generalitzades, que li diu ell, que són purament la integració de x elevat a n. El que avui en dia diríem, la integració de x elevat a n, que qualsevol nano... que estigui a segon batxillerat diria doncs x elevat a n més 1 partit per n més 1, això, que clar, és tan fàcil des del nostre punt de vista, en aquella època això se sabia, primera demostrar-ho no era tan fàcil, s'hi treballava, Wallis havia donat una demostració, però ell el primer que fa és dir, escolteu, a tot aquest tipus de corbes anem a buscar-los una manera de quadrar-les totes, i unifica, i és la primera part del tractat. Aquest és el primer exemple. Ell sempre treballa amb exemples, ja us ho he dit abans. Sempre el que fa és aplicar els seus mètodes amb un exemple, o diversos, normalment diversos. I això és com resol, que presenta el mètode aquest de quadratura d'aquestes hipèrboles i paràboles generalitzades, en aquest cas una hipèrbola, i és concretament aquesta la hipèrbola constant partit per x quadrat. I ho explica sobre aquest problema. Fixeu-vos una mica el llenguatge, tot en llatí, Fermat encara... Descartes ja tenia equacions, ja escrivia moltes equacions, Fermat encara és una mica literal, una mica retòric, encara va utilitzant molta retòrica, ut quadratum rectae a cat, quadratum rectae a g... Bueno. Val a dir que quan... fèiem a l'òpera Vària, que és la traducció de Fermat de diverses obres. Primera utilitzàvem els amplis coneixements del Josep Pla, que havia estudiat els jesuïtes, si d'algú li ha servit. I també una traducció que es va fer aquest mateix Adam i Tannery, van fer una traducció al francès, que curiosament té alguns errors, inclús augmenten el nombre d'errors dels originals, però, bueno, però que ajuda bastant. També és veritat que moltes vegades havíem d'anar una mica al llatí perquè hi havia coses que el francès no acabava de...
Aquí no es notava alguna cosa rara. Bé, aquest una mica és el llenguatge, eh? Ho veieu, eh? Molt més complicat que Fermat, ai, que Descartes, eh? Molt més complicat. Paral·lelogramum, autem, supege... Tot això aquí està demostrant, està calculant la suma dels rectangulets aquests, eh? I el que fa també és una digualació, de fet, d'igual a el que faríem nosaltres, no? Va agafar els rectangulets i diu que el rectangulet és més o menys igual, els adiguala amb el rectangle de, que té al costat de dalt curvilini. La seva gran innovació respecte als contemporanis al fer això és que agafa les bases en progressió geomètrica amb una raó que és U més, algo més petit que U, i així van. I bueno, aconsegueix d'aquesta manera quadrar, diguéssim, anar sumant tots aquests rectangulets utilitzant el que la suma dels infinits termes d'una progressió geomètrica decreixent és el primer terme partit per un menys la raó. Que això també és ell un dels primers que comença a dir-ho. I per tant, aquest primera part del tractat fa una cosa que per nosaltres no sembla gran cosa, però que a l'època era important, va ser important perquè va establir una... Alguns diuen que la primera demostració una mica ben feta d'això, però per ell era el principi d'una cosa, d'una aventura molt més agosarada, eh? Perquè per ell diu, home, si ara sé quadrar hipèrboles i paràboles generalitzades, eh? De fet, a veure que m'he liat... Hipèrboles i paràboles generalitzades, és a dir, I igual a X a la data N, sí. Però és fraccionari. Sí, no, després ho generalitza, eh? Perquè després el que fa... Per tant, ell diu que les fa totes menys la primera, que és aquesta, que no la pot resoldre. Però acaba dient això que posem aquí, la primera part del quadrat, del tractat, que és, aquest és impecable i es llegeix bé i tothom li va donar el mèrit que tenia quan ho va llegir després la gent, és que la integral de x elevat a m partit per n, val a dir tampoc que ell no utilitzava límits d'integració, ni parlar-ne. Se suposava que quan les corbes eren de tipus hiperbòlic, els límits eren, o per exemple, aquesta cara, un així, els límits eren entre 0 en aquest cas, l'asímptota i el punt aquest. Sempre agafava els límits més grans que podia agafar, agafant inclús l'infinit. L'infinit el tractava com un punt normal. I això també és notable. I en el cas d'una paràbola invertida, quan té dos talls amb els eixos, quadra o sempre procura donar dona la quadratura de la part tancada entre la corba i els eixos. Clar. Però no posa cap límit, això també dona feina, eh? Dona feina, perquè a més després en el mètode seu hi ha un moment en què algun límit tampoc importa massa, però quan fèiem la traducció i tot això... Aquest tractat... deixeu-me tirar-nos alguna floreta, ha estat molt poc estudiat, perquè la segona part d'aquest tractat, que és l'interessant, de quadre el foli, on realment fa una cosa diferent, important, és molt complicat de llegir, molt difícil, i sembla que, no, que diu tonteries, inclús. És difícil de llegir, de seguir, i ara què fa, i per què ho fa això, com que ell escrivia per ell, no escrivia per ningú, no volia ser didàctic, és bastant complicat de llegir. I llavors l'havien estudiat algun matemàtic alemany, un tal Zeuthen, que és famós en història de la matemàtica, i sí que li havia tret una mica l'entrellat, però també se n'havia cansat, perquè era difícil de seguir. I després Mahoney, que és un matemàtic contemporani, que havia fet la seva tesi amb Fermat, precisament, també li dedica una mica de temps, però també val a dir que no li va dedicar suficient temps com per arribar una mica a esbrinar exactament què feia Fermat. I Fermat fa un mètode d'integració, és que és increïble, que crea un mètode d'integració per algunes determinades, jo sí, no totes, corbes algebraiques.
Però arriba a quadrar bastantes famílies de corbes algebraiques, diguéssim, no totes, això sí. El mètode, ja dic, estava molt enrevessat, complicat, ens hi vam passar moltíssimes hores, jo diria que potser més d'un any o dos, ens hi vam estar aturant, un any com a mínim. Sí. Però bueno, estem contents perquè vam aconseguir publicar dos o tres articles sobre el tema, i bueno, bones revistes, i ho vam fer, estàvem satisfets. La segona part, doncs, Fermat se n'adona, no sé com, perquè això no ho explica tampoc, se n'adona que si té la manera de quadrar hipèrboles i paràboles, llavors pot quadrar... Especialment pot quadrar coses com això, molt sintèticament, Posem A1 per x elevat a P, B o A, B, x elevat a Q, etc, etc. Pot quadrar això. Com? Integral, una suma d'integrals. Vale? Doncs el primer que fa, la segona part, és dir, d'una manera del seu llenguatge, si jo tinc una expressió, una curva algebraica d'aquesta forma, expressada per una suma, puc quadrar això a trossos. I per tant, acaba dient, bueno, se n'adona que el quadrar, saber quadrar paràboles i hipèrboles, li dona una potència per quadrar moltes més coses. Qualsevol cosa que d'alguna manera algebraica aconsegueixi reduir una paràbola i una hipèrbola. D'aquí el transmutatione i emendatione. I essencialment, el que fa, i ho poso aquí, és intentar o trobar un mètode que redueix el grau d'una corba algebraica, això que dic aquí, redueix el grau d'una corba algebraica, i ho fa amb un mètode que consisteix en dos passos, o dos grans tècniques. La primera, un teorema que se suposa que Fermat va aprendre o que li va ser comunicat per Pascal. Pascal fa un petit tractat on diu com calcular unes àrees i uns volums a través d'unes transformacions. No l'he posat aquí, però si busqueu la bibliografia el trobareu. Aquest teorema de Pascal que Fermat utilitza essencialment és un cas particular del teorema de parts, del mètode d'integració per parts. I diu això directament, Fermat. Si una funció positiva i decreixent talla l'eix X en el punt A i talla l'eix Y en el punt B, fixeu-vos aquesta figura d'aquí, i ho fa, ja dic, contempla... Un dels punts pot ser una asímptota, pot provocar una asímptota, o és directament l'infinit o pot provocar una asímptota, no té cap problema. Però fixem-nos en aquesta, que és la figura més senzilla. Una corba decreixent talla l'eix X en A i l'eix X en B, repeteixo que estic utilitzant notació nostra i sentits nostres, que ell no ho fa així. Llavors, la integral entre 0 i A de I elevat a M diferencial de X, és a dir, la integral tal com nosaltres la faríem de la potència emèsima d'aquesta corba, cuidado, diferencial d'X, això és notació nostra també, perquè ja dic, ell va utilitzant la seva notació. Es pot calcular com la integral M vegades, que és el grau a l'exponent, la integral al revés, considerant la integral integrant sobre l'eix Y, de el que avui diríem és la derivada. I això és una aplicació directa del mètode de parts. No és trivial de fer, però tampoc és difícil. Aquí més endavant us ho explico com es fa, si tenim temps potser ens ho mirarem, però tampoc vull... Una cosa que és curiosa aquí, ell usa corbes definides explícitament i
Sí. Són hipervolums. Sí, sí, sí. No. Sí, sí, perquè... El que deia abans el Josep, Fermat no filosofa. T'ho fot així i no se'n preocupa. Descartes, quan té que escriure i elevat a 3 o a 4 al principi de la geometria, justifica que està fent amb tot això. I filosofa i diu, home, això no ho podria fer, no podria sumar un... Té un problema de l'homogeneïtat de les dimensions i de l'homogeneïtat dels sumants. I de les, no pot sumar una línia amb un rectangle. En principi, ningú a l'època no es feia això. Descartes justifica com ho fa perquè tot ho identifica amb segments. I això és la gran genialitat també, de la trivial també, però una gran genialitat, el que qualsevol cosa pot ser un segment. Això és el que fa Descartes. Clar, a l'època l'aritmètica no estava desenvolupada, com ara els números eren, i l'àlgebra sobretot era un arte especiosa, un arte així una mica de... que ningú sabia ben bé per què funcionava, perquè no es podia basar en una aritmètica ben fonamentada. Per tant, això de l'àlgebra era una cosa que funcionava, però ningú sabia bé per què. I per tant, però Descartes, Fermat no té cap problema, integra i elevat a M i la M pot ser qualsevol cosa i ni es planteja el Fermat quin significat tingui això, és tremendo, perquè clar, ell no mira això, mira la corba algebraica, mira aquell tipus de corbes que quan es pintin en el pla doncs tancaran una àrea i mira allò, però ja dic que ell, sense explicar-ho i sense filosofar, fa coses que realment per l'època eren molt atrevides. Bé, i llavors fixeu-vos que aquí el que aconsegueix és una integral i elevat a m diferencial x la canvia per una integral i elevat a m menys 1. Baixa el grau. No, veieu? De la i el baixa. Sí que és veritat que apareix la x i la diferencial també canvia. Ja no integra sobre la x, sinó que integra sobre la i. El que aquí, d'entrada, seria una integració normal, com les que fem nosaltres, doncs la canvia per una integració així. I què guanya en el canvi? Doncs el grau, el rebaixar el grau. Ell pensa, jo crec que això és el que ell li va guiar, diu, home, si sé baixar el grau d'aquesta manera, amb aquest petit truqui, bé, he d'aconseguir que una corba determinada que estigui formada per sumants i com una corba algebraica, anar-li baixant el grau i després, ara, la segona tècnica és el canvi de variable. I anar canviant les variables de manera que pugui jugar, que m'arribi a una cosa que sé integrar, que m'arribi a una cosa que sigui una paràbola o una hipèrbola de les que sé quadrar. Llavors, d'alguna manera, Fermat, a la primera part, surt en aquest viatge amb una bossa plena de quadratures conegudes, les hipèrboles, les paràboles generalitzades. Ell també, des més endavant, diu que afegeix també la quadratura del cercle. Perquè clar, el cercle, sabíem el que donava la quadratura del cercle, però ningú sabia quadrar-lo, clar. Però afegeix en aquesta bossa el que es pot quadrar, l'i quadrat de la quadratura del cercle, b quadrat menys x quadrat, això ho sap quadrar, la i d'aquesta la sap quadrar, que és una arrel quadrada, i amb aquesta bossa de quadratures conegudes ataca el món de les corbes algebraiques i diu, a veure si ara, aplicant la meva tècnica, els hi vaig rebaixant el grau, vaig trencant-les a trossos i a cada tros d'aquests li vaig aplicant un petit canvi de variable que em permeti quadrar-la com una corba d'aquestes que tinc al sac. I a mesura que va fent això, el sac es va omplint. Tota corba que aconsegueix quadrar la posa al sac i la pots fer servir per quadrar-ne una altra. I una de les parts, vam trigar setmanes a donar-nos, els exemples que va fent són encadenats. Cada cosa que quadra la quadratura del foli és un pas dintre d'aquesta cadena de quadratures. I cada cop que quadra alguna cosa, el foli, la quadratura del foli, la fa servir per quadrar després una corba de grau superior, que li diem la llengua de vaca, una corba de grau 9, si no me'n recordo, que aconsegueix reduir-la a la quadratura del foli. I la quadratura del foli l'aconsegueix reduir, com veureu ara, una hipèrbola i una paràbola normals. No? I per tant, la idea és genial. Vaig fent un sac
de curves que sé quadrar i ara treballo altres curves, busco, intento quadrar curves a base de reduir-les a les que tinc al sac. Què passa amb això? Pues que és, com us podeu imaginar, Fermat ho fa al revés, fa trampa, comença amb les que té el sac i va construint per posar els seus exemples. Però clar, en general, si agafes una corba algebraica qualsevol, no té per què ser cap de les que acabin reduint-se les del sac. Els seus canvis de variable no són universals, només serveixen en els casos que ell va mostrant. Per tant, és un mètode que quadra famílies importants de corbes algebraiques, però no totes. Val a dir que aquest mètode no es va divulgar pràcticament en la vida de Fermat gens, perquè ell no es va cartejar amb ningú sobre aquest mètode. I quan va morir ja teníem per Europa tant els treballs de Newton com els de Leibniz. I el càlcul diferencial integral, sobretot, estaven agafant ja una direcció, sobretot l'integral pel que fa això, totalment diferent del que feia. Els mètodes ja no eren algebraics, ja anàvem a mètodes infinitesimals. No? Bé, llavors, armat del teorema de Pascal, que li diem, que el pot aplicar tant aquí com aquí, en un cas d'una àrea infinita, perquè ha quadrat aquest tipus de corbes també. Aquí us explico com es demostra el teorema de Pascal, que és una simple, és un exercici, es pot posar als estudiants una mica, bueno, una mica d'ajuda, una mica de pauta, i però funciona, és que és clavat, si ho aneu fent, no m'enrotllo perquè tampoc us vull avorrir. El problema de parlar després del doctor Pla és que és difícil de dir algun sentit, i després que ja esteu tan estabornits que ja no... Té avantatges i inconvenients. L'avantatge és que esteu tan estabornits que ja no em feu cas. Bé, i una genialitat, que us he dit abans, que Fermat utilitzava el mètode de màxims i mínims. Clar, això són corbes molt senzilles, decreixent. Aquí entra, tanca una entre A i B, no té coses rares pel mig. Però Fermat demostra també que el seu mètode val quan la corba no és monòtona creixent o decreixent, sinó que és monòtona a trossos. I com ho fa? No sé si aquí ho he posat del tot. No, del tot no, per no enrotllar-me. Si una corba té, diguéssim, trossos creixents i trossos decreixents, el que fa és trencar-la a trossos. I a cada tros li aplica el seu mètode del teorema de Pascal, però per fer això necessita calcular el màxim i el mínim de la corba. Per tant, diu, amb el meu mètode de màxims i mínims, el teorema aquest de Pascal no el puc aplicar només a corbes estrictament decreixents, sinó que el puc aplicar també a corbes que no són estrictament decreixents, trencant-les, i dona la fórmula i surt la mateixa fórmula. És a dir, que el mètode, el teorema de Pascal, val també per funcions, diguéssim, monòtones a trossos. I ho demostra amb el seu mètode de màxims i mínims. És que l'aplicació, si voleu, és indirecta, però és crucial, perquè sense això tot li hagués trontollat, perquè els canvis de variable que ara veiem que fa, doncs el que fan és provocar corbes que no són monòtones. Bé, fixeu-vos, Fermat en acció. Fem-ho directament amb el cas del foli. Considerem el foli. Aquest és el llaç del foli. I Fermat diu, a veure, si intentem buscar l'àrea que hi ha continguda en el recinte del llaç. Fixeu-vos que el primer que fa és calcular el màxim d'aquí, que li diu 0 i 0. No cal refet calcular-lo, però bueno, si el necessita ho pot fer en aquest cas. Això li permet trencar la curva en dos trossos, x1 i x2, les dues són... cada una és x1 funció de... Ara aquí hem canviat els eixos, cuidau. No sé, no ja ho faig bé, no. L'eix x i l'eix y, però sí que agafo, llegeixo la curva x1, és una curva x en funció de y. Està mirada respecte de l'eix y, que sigui creixent. I aquesta, Fermat, el que fa després és això, la centra, la quadra per la dreta amb el seu mètode màxim, la quadra per la dreta i la resta de... perquè sigui, bueno, és igual, no m'entretinc, però no té més importància.
Però el que fa en primer lloc, Fermat ja dic, combina el teorema de Pascal amb canvis de variable. I aquí diu, a veure, a l'enllaç de Fermat de Descartes fem un canvi de variable, diu. Canviem la X per una nova variable U i fem el canvi X igual a U i quadrat. Què aconsegueix amb això? Si us hi fixeu, la corba està aquí, X al cub queda com U al cub i a la sisena, l'X al cub queda canviat per U al cub i a la sisena, i elevat a 3, i a l'altre costat em queda 3A UY per Y quadrat per Y al cub. Li queda aquesta corba canviada. Variables noves, U, Y. La Y no s'ha tocat i la X ha quedat canviada per aquesta nova U. D'acord? Doncs ho diríem nosaltres avui en dia, faríem un canvi de variable en el pla. Ell simplement feia canvis algebraics, només es preocupava dels canvis algebraics, però de fet fa això. L'equació del foli en les noves variables UY té aquesta pinta, però evidentment podem simplificar un Y3, un Y3 el simplifiquem, perquè són punts, òbviament, que donen zeros múltiples, i puc aïllar, fixeu-vos, I3 com aquesta expressió. Fixeu-vos que aquí a la dreta, quan trenc això dos trencats, bueno, què són això? Doncs dos hipèrboles generalitzades. 3A partit per 1 quadrat menys 1 partit per 1 al cub. Per tant, la integral de Y3 serà la integral d'aquest primer tros menys la integral del segon tros. Veieu la idea, no? Això és la idea. L'equació del foli esdevé això i fixeu-vos, aquí he pintat la corba. Aquí ho tinc bé. En els papers aquests tinc un petit error que ho estava repassant abans, que m'he deixat el 3 aquest del i 0 cub d'allà dalt, però no té més importància. Aquí és la corba del foli i aquesta és la corba canviada, fent el canvi de variable. Fixeu-vos que la nova corba aquesta doncs és monòtona a trossos. Té una part creixent i una part decreixent que es va asimptòtica cap a l'infinit. Molt bé. I aquí és l'únic punt que realment, aquí és l'únic punt fluix, una mica, bueno, fluix, bastant fluix, del raonament de Fermat. Fermat no justifica en cap moment ni diu per què l'àrea del recinte R és igual a l'àrea del recinte S. Aquí sí que Fermat es tira a la piscina i diu que aquestes àrees són iguals. No dona cap explicació ni cap demostració del tema. Si nosaltres volguéssim fer això avui, aquest exercici, els nostres estudiants hauríem de fer un canvi de variable, la primera integral, veure que el jacobià funciona, tot aquest tema, no?, per veure com es modifiquen la raó de les àrees, però funciona. El bo és que ho fas en llenguatge nostre, diguéssim, amb les tècniques nostres, i funciona, religiosament. Però cada exemple de Fermat, tot quadra. I penses, com carall aquest home? Bueno, es devia també passar moltes hores calculant i veient que li funcionava. Era conscient, jo m'imagino que aquí, bueno, per què una àrea finita tancada pel llaç es converteix en una àrea d'extensió infinita com la que hi ha sota aquella corba d'allà. Expressions quadrables, diguéssim. Però conservaria el jacobià? Sí, sí. No està tan clar, no? Per tant, va triant els canvis. És que això, aquest foli és un exemple senzill. Aquí fa un canvi i una aplicació del teorema de Pascal. Però en el seu article, Fermat acaba amb una última corba que fa 9 canvis de variable i 9 aplicacions del teorema de Pascal. Una corba de grau, no me'n recordo quin, però bastant important, que la va trencar, això ho itera, clar, ja us he dit, que això ho va fent a cada pas, pam, pam, pam,
aconseguint una nova corba, la qual li torna a aplicar el mètode, li torna a aplicar, va baixant el grau, va aplicant el canvi de variable, va modificant, va obtenint expressions quadrables, fins que arriba a lo que ell vol. Van conservar les àrees, és que és una cosa, és trabajo de xinos i de bolillos. Molt bé, molt bé, molt maco. I fixeu-vos que, bé, de la pràctica, llavors què fa Fermat? Pues acaba dient, o explicant el seu teorema de Pascal, diu que l'àrea d'enllaç és aquesta d'aquí, la integral entre 0 i sub 0, si recordeu, 0 i sub 0, de l'àrea sota x2 menys l'àrea sota x1. D'acord? L'àrea del d'enllaç és la integral entre 0 i sub 0 de el que hi ha sota x2 menys el que hi ha sota x1, el que diríem llenguatge nostre, tot això ho hem traduït al llenguatge nostre. Diferencial d'y, perquè està treballant amb la variable y com a variable independent, i fent el canvi li queda això, integral de u2 menys u sub u per i quadrat, cada una de les dos trossos de la corba l'ha canviat per fer el canvi, i en aquesta d'aquí li aplica el teorema de Pascal, cada tros, de fet ho fa cada tros, a l'1 sub 2 i quadrat, a l'1 sub 1 i quadrat, i tot això, un parell de pàgines o tres en què va sumant i fent coses. Li aplica el teorema de Pascal, però a la inversa. Abans el teorema de Pascal l'hem vist amb el 3, la integral d'i3 igual a 3 multiplicat per, si recordeu, no m'entretinc, qui ho fa a la inversa. I al fer-ho la inversa li canvia la variable d'integració, que des de ser la y és la x. I, evidentment, l'àrea, aquesta és l'àrea de la nova corba, de la corba canviada, entre 1 partit per 3a, que recordeu que era aquest punt que he marcat aquí, i l'infinit, no té cap problema. D'acord? L'àrea S és la que vol calcular i és la que el seu canvi de variable li porta a calcular aquesta integral. Però i3, com que i3 amb el canvi que ha fet se li ha quedat dos hipèrboles generalitzades, la pot quadrar sense cap problema. M'he deixat l'un terç aquí davant. Aquest un terç d'aquí s'ha de posar aquí davant, si no faltaria. Hi hauria un nou aquí darrere. Me n'he donat al metro, contra el metro mentre ho feia. I listos, l'àrea d'enllaç és 3 mitjos del quadrat del paràmetre. Impecable, una cosa impressionant. Repeteixo que això avui en dia... A tots. Si aquesta corba la sabíssim escriure i igual o que sigui, la integraríem i tindríem aquesta àrea. Però estem integrant una àrea normal. Nosaltres volem calcular una àrea normal. I ell, per calcular aquesta àrea normal, calcula una i cub. Calcula un volum sobre un diferencial d'x. Està a la dimensió 4, això. Té un cub integrat sobre la dimensió 1, que està a l'espai 4. Per calcular una àrea que realment és una àrea plana, que no ha sabut explicitar, diguem-ho. Si no hagués sabut explicitar, feia l'integral explícita i seria una integral normal. Però no, ell, per calcular aquesta àrea... Se'n va a la quarta dimensió. Una i cub, que és la mateixa i, en realitat és la i cub, però sobre una variable 1 que se l'ha tret de la màniga i ho ha passat a la dimensió 4. Ni en té, això. Estem al segle XVII, és que no ho podeu oblidar, Segle XVII. Segle XVII, Pertorba molt aquest treball, perquè tu estàs intentant integrar una àrea i resulta que no estàs integrant una àrea, estàs integrant un supervolum que l'ha baixat, aquí l'ha pujat, aquí l'ha hagut de pujar de grau. En realitat tenia una i quadrat... Perquè fa el mètode al revés, en realitat. Integra aquest hipervolum i és l'àrea.
Em val a dir que Huygens, ho dic bé, Huygens, que el Josep Pla abans ha elevat molt, que si hagués tingut un mètode del càlcul infinitesimal hagués sigut bestial, va llegir aquest tractat. Hi ha una carta de Huygens, la cito més endavant, aquí. Una carta a Leibniz, cap a finals de segle, en què Huygens li diu a Leibniz: aquest tractat ha estat publicat amb tants errors i és tan fosc, amb demostracions que semblen equivocades, que no he estat capaç de treure l'aigua clara. Què ho diu Huygens? Perquè us feu una idea de, clar, de l'impacte que va tenir una cosa que realment és que no s'entenia. I ja repeteixo que la primera reacció que vam tenir quan vam llegir el tractat de quadratures era que Huygens tenia raó. Però llavors vam pensar, no pot ser que Fermat escrigui tot això i sigui una bogeria, no pot ser, ha d'haver-hi algun sentit amb això. I el sentit una mica és aquest mètode per quadrar corbes algebraiques. Aquí l'he sintetitzat una mica, l'essència del mètode Fermat. Fermat sap calcular integral entre 0 i b d'i elevat a n diferencial x com una quadratura directa d'hipèrboles i paràboles, o un dels exemples que fa també utilitza la quadratura del cercle, per tant. Llavors pel teorema de Pascal fa un canvi d'aquest estil, baixa el grau, llavors canvia, fa un canvi de variable d'aquí a la dreta, d'aquest estil, una variable, apareix una variable u canviada per la x, que el que fa és linealitzar d'alguna manera el membre dret d'aquí, el linealitza, que diu ell, converteix en una única variable per poder-la integrar. Bé, llavors... Bueno, linealitza, sí, sí. I repeteixo que, bueno, que el que va fent ho va iterant i va aconseguint, com us he dit abans, quadrar unes determinades famílies de corbes algebraiques, no totes. El mètode no va tenir cap èxit, perquè us he dit que la publicació va ser molt tardívola, cap als anys 70 no es va publicar això, i la influència a Europa en aquell moment era Leibniz i Newton, que era ja la integració més cap a la línia que s'ha afiançat. Bé, aquí en aquest petit articulet us explico el cas general del teorema de Fermat, us explico com trenca això, si teniu paciència us ho aneu llegint, i també us justifico el que Fermat no justifica, el forat, el canvi, la transformació del recinte, com és que manté l'àrea. Manté l'àrea perquè, vulgues que no, el jacobià de la transformació és i quadrat, que és el que surt allà. I quadrat és la raó de canvi, en el canvi que fa Fermat. Fa canvis de variable que apareix, el que apareix multiplicant sempre és el factor que necessita perquè les àrees tinguin la proporció adequada. És meravellós, és increïble. Bueno, aquí us ho justifico en termes més bla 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 d'anàlisi vulgar i corrientis nostre, que no té cap interès, i us dono una mica de referències. Hi ha un article, aquest primer és aquest senyor Bullard, aquest va fer un article molt maco sobre folis generalitzats, i nosaltres el vam agafar, i aquests folis generalitzats són famílies de corbes algebraiques de Fermat, que ell, òbviament el Bullard no ho sabia, i nosaltres vam publicar darrere d'aquest al Monthly un article que és maco, aquest, si us el voleu llegir és molt maco. Després en tenim aquest altre. Ah, és veritat que el vam publicar traduït al butlletí de la Societat Catalana de Matemàtiques, el mètode de quadratures. Bé, no us avorreixo més, jo crec que ja la mosca no l'hem convidada, que no? No ho sé.